Benvinguts, benvingudes novament amb aquestes entrevistes en directe a la ciutat del Garraf. Avui ens trobem a Sitges per entrevistar a l'alcaldessa del municipi, la senyora Aurora Carbonell, i que a més és la primera alcaldessa de la història de Sitges. Ara sí, donem la benvinguda a la senyora Aurora Carbonell. Què tal? Molt bé, molt bon dia. Aurora, què suposa ser la primera alcaldessa del municipi de Sitges? Doncs, evidentment, una gran responsabilitat, no només pel meu poble, per la meva població com a alcaldessa, no? Sinó també, evidentment, per totes les dones, no? Com a referent de que per fi hi hagi una dona al capdavant del municipi. Quina valoració en faria d'aquests primers quasi 200 dies de mandat? Doncs positiva en el sentit de que quan jo ja havia estat regidora en els últims 4 anys i per tant ja tenia coneixements de bastantes coses, però és evident que quan agafes l'alcaldia doncs tot és molt més gran, però és molt positiu, no? Sobretot pel caliu de la gent, no? Que la gent doncs, t'ajuda, et dona suport, et fa moltes preguntes, també evidentment queixes, però també és molt agradable en aquest sentit i també perquè el govern que hem fet doncs, fem una bona pinya, hi ha molta creativitat, moltes ganes de treballar i molta il·lusió i això penso que és molt important. Com es va treballar aquest acord de govern entre Sitges Grup Independent i Guanyem Sitges? Doncs nosaltres, com bé sabeu, al municipi de Sitges, després de les eleccions, ha quedat un municipi molt fragmentat, hi ha 9 partits polítics i per tant, doncs, evidentment, amb cadascú, no? Amb un pare i una mare diferent i per tant hi ha moltes ideologies també diverses i en el moment de fer el pacte es va parlar amb tothom, però amb els que més afinitat vam tenir en aquell moment va ser amb Guanyem Sitges i amb Sitges Grup Independent i bàsicament el que vam fer és agafar els nostres programes, anar comparant, anar parlant i vam veure que realment arribàvem a molts acords comuns, no? I de fet jo ara em reafirmo en que estic molt satisfeta amb els companys de govern perquè ens seguim entenent i seguim tenint els mateixos objectius. Tot i estar en minoria, veu que serà probable aprovar o tirar endavant les principals mesures d'aquest govern? Jo espero que sí, sobretot aquests primers pressupostos, evidentment hem parlat amb tots els partits de govern, els hem treballat molt i esperem que sí, perquè són pressupostos que miren molt pel municipi. Entenem que a nosaltres a tothom li agradarà la idea de, sobretot, doncs, de fer habitatge, o la idea d'arreglar els carrers, o la idea d'arreglar infraestructures que feia molt de temps que no s'havien pogut fer. Pensem que venim d'èpoques que va haver-hi moltes restriccions o moltes retallades i ara que és un bon moment crec que a tothom li interessa que hi ha projectes que són interessants absolutament per qualsevol partit polític. El tema dels pressupostos farem incís una miqueta més endavant. Tornem a l'oposició. Com es treballa amb aquesta oposició al consistori de Sitges? Doncs bé, com he comentat abans, jo ja vaig estar en l'anterior legislatura i també hi havia 6 partits a l'oposició i ara també tenim 6, o sigui, a govern som 3 partits i a l'oposició tenim 6 partits. És evident que jo sempre ho dic, hi ha coses positives i coses no tan positives. Les coses positives és que tens un ventall, diguem, molt gran d'idees, de projectes i de maneres de treballar i això sempre t'enriqueix perquè a més també és la translació del que ha demanat la gent del carrer. Però per altra banda és evident que el fet d'haver de parlar cada vegada consensuar amb 6 partits diferents doncs a vegades fa que les coses vagin més lentes o costin més, no? I quan l'administració ja de per si ja és lenta, doncs aquest fet és veritat que moltes vegades ho alenteix, però s'ha de veure la part positiva, que és aquesta, que és enriquidora, no? Ara mateix en els pressupostos doncs, hi ha partits que han fet aportacions que potser el govern no hi havia pensat i gràcies a ells s'han pogut incorporar. Creu que es podria incorporar alguna altra formació política amb aquest equip de govern? Nosaltres sempre hem dit que estem oberts a treballar amb qualsevol i de fet, com hem de parlar tant amb ells, vam parlar molt per les ordenances, però ara pels pressupostos encara hem parlat més i per tant nosaltres sempre hem dit que estem oberts a treballar amb qualsevol, tant entrant a govern o fent propostes de suport a l'estabilitat o qualsevol altre tipus. És el que dic, en l'oposició hi ha molta diversitat. Hi ha partits municipalistes, hi ha partits que ideològicament estan molt allunyats segurament dels que estem governant, però hi ha altres partits que són molt propers a nosaltres. Per tant, nosaltres tenim sempre les portes obertes. Sobta potser no haver trobat el partit de Junts per Catalunya dins d'aquest govern municipal quan en el darrer mandat sí que formava part conjuntament amb Esquerra Republicana d'aquest govern. Quines han estat les principals qüestions perquè no s'hagi pogut portar endavant i poder gaudir ara d'una majoria absoluta? Bé, també les forces que conformen el govern, no? Que ara estem en Guanyem Sitges i en Sitges Grup Independent, evidentment ells també tenen la paraula, no? De qui es pot incorporar o qui no,
però en les primeres converses que vam tenir amb ells per fer govern vam parlar igual que amb altres, no ens vam entendre. És evident que nosaltres amb la legislatura passada vam tenir molt bona relació, també és cert que les persones van canviant i bé, a vegades també depèn de l'actitud, no ho descartem, vull dir, de moment no hem arribat a enteses, però tal com he dit compartim moltíssimes coses pel bé de Sitges. Recordem també que vostè és diputada al Parlament de Catalunya per Esquerra Republicana des del passat mes de juliol. Com es compagina l'agenda de ser diputada amb alcaldessa de Sitges? Doncs bé, això va ser una mica, diguem, desgraciadament pel moment històric que estem vivint, no? De fet, a Esquerra Republicana ja anem gairebé pel doble de diputats dels que van entrar, és a dir, ha tingut que sortir tanta gent per presó, per imputacions, per exilis, que en un principi jo no tenia segurament que entrar, no, com a diputada, però és evident que la llista ha anat corrent tan a baix que va arribar el moment i jo també el vaig afrontar com una responsabilitat perquè jo represento el Garraf i evidentment tenia que entrar. És cert que suposa anar molt més de bòlit perquè l'agenda doncs, evidentment és molt més complicada, però també penso que hi ha una part positiva per les dues bandes, diguem, pel Parlament, perquè crec que també és important que es vegi el territori i que es vegi el municipalisme. És molt important que hi hagi diputats que sàpiguen, coneguin el carrer, el que passa el dia a dia, i per altra banda, com a Sitges, també és evident que per nosaltres doncs, moltes vegades tenim moltes més facilitats de parlar amb consellers, de parlar amb directors generals o de parlar amb equips que ens interessa per a alguna cosa concret, no? I penso que amb això sí que nosaltres podem sortir guanyant. Remarcant el municipi i el territori, la comarca del Garraf que vostè ha anomenat, creu que s'estan fent arribar de manera notòria les demandes que s'estan produint a la comarca, sobretot amb el Pacte Penedès Marítim, i que demanarien una millor financiació o unes millors condicions per utilitzar les infraestructures del país? Sí, de fet és això. Nosaltres, de fet des d'Esquerra Republicana al Parlament som 3 diputades que som de la vegueria del Penedès i nosaltres sempre en el tema pressupostos sempre incidim força, però per exemple no fa molt vam anar a parlar amb la consellera de Salut per parlar sobretot per Sitges bàsicament, pel tema del nostre ambulatori, però va sortir el tema de l'Hospital dels Camils, dels problemes que hi ha amb les urgències i també vam mostrar les nostres queixes i les nostres preocupacions pel que està passant amb el servei d'urgències dels Camils, i això és un tema de Garraf, però que també és un tema que ens afecta a Sitges. Per tant, sí que per nosaltres, evidentment, com a territori, és una prioritat sempre. Vostè assegura, per tant, que és totalment possible compaginar l'agenda de diputada amb l'alcaldia, però sí que és veritat que durant els primers dies del seu nomenament els seus companys de govern o del seu equip de govern, tant grup Sitges Grup Independent com Guanyem Sitges, van mostrar el seu posicionament contrari. A hores d'ara es podria dir que està tot en terreny neutral, amb aigües neutral? Sí, de fet, amb els meus companys ho vam parlar moltes vegades, perquè jo vaig ser la primera que vaig dir ho provarem, si evidentment no arribo i no es pot, jo seré la primera que me n'aniré, no hi ha cap problema. De moment estem veient que es pot compaginar les dues facetes, i per tant els meus companys de govern també ho entenen així, ens entenen, escolta'm, si de moment es pot compaginar, si també nosaltres podem treure algun profit, diguem, per Sitges, el fet que tenim una diputada al Parlament, doncs de moment no veiem cap problema. A la mínima que entenem que hi hagi alguna situació problemàtica o que s'hagi d'estar més aquí que allà, doncs evidentment llavors ja es prendria una altra decisió. Parlant una mica més ja del seu projecte de govern amb els altres dos grups, amb els altres dos partits polítics, què és el que vostè destacaria d'aquest projecte d'actuació municipal que està basat en 3 eixos i que fonamenta en persones, en territori i en participació i transparència? Quines són les principals mesures que vostè destacaria d'un llarg de mesures que crec que són unes 341, si no vaig errat? Sí, exacte. Hi ha 341 accions concretes. Nosaltres el que vam fer són 3 eixos grans, que eren aquests que has dit, no? En l'àmbit del territori, en l'àmbit de les persones i en l'àmbit del govern obert, que es diu participació, i també tecnologia, que és tota l'administració electrònica, que per nosaltres també és força important. I de cada gran eix hi ha objectius més estratègics i objectius ja més operatius, i fins que realment totes aquestes grans coses que a vegades es diuen, no? Perquè per exemple en territoris doncs, segur que puc parlar d'habitatge, però a vegades pot semblar que siguin grans paraules o grans frases i que no s'aterra. El que fan aquestes mesures és aterrar a terra, és a dir, es diu exactament què faràs per l'habitatge, doncs donaré ajudes a gent que pugui proporcionar el seu pis per fer habitatge social. Vull dir, volem baixar a la concreció de realment
què es farà? Què es farà en l'àmbit tecnològic? Doncs no només l'administració electrònica, sinó que també volem treballar per ser una destinació turística absolutament avançada i tecnològica i treballar amb dades, i per això farem aquesta acció, aquesta i aquesta. I així amb totes les mesures. Penso que bàsicament el més important, una mica també ho vam dir quan vam fer la presentació del PAM, són grans àmbits que es preocupen a tota la societat. Un és la transició energètica, la transició ecològica, tot el tema del canvi climàtic, com ens preocupa. En això també baixem a moltes mesures, en l'àmbit del territori seria aquí. Un altre seria la convivència, que és en l'àrea de les persones, la convivència, la convivència no només dels sitgetans entre nosaltres, la relació que tenim amb els visitants, amb els turistes, aquests equilibris que busquem, la convivència, i per altra la transició també tecnològica, com ens adaptem a les noves tecnologies i com traiem profit de les noves tecnologies. Jo crec que són 3 àmbits molt grans que podrien segurament preocupar gairebé a tota la societat, però com els traslladem aquí a Sitges i com baixen al carrer. Per tant, també vostè afirma que hi haurà un seguiment extensiu d'aquestes mesures i que es podrà veure com avancen en els diferents àmbits. Exacte, nosaltres de fet la nostra proposta és que el pla d'actuació municipal estigui penjat a la pàgina web i que la gent pugui accedir i pugui anar mirant com es va complint, i també ho farem amb el pressupost, és a dir, que tota la gent sàpiga com s'estan aplicant els pressupostos, com s'estan aplicant aquestes mesures que hem dit que farem i quin departament és el responsable i quin pressupost té per fer aquella acció, i tot això que estigui online i que la gent ho pugui veure quan vulgui. Parlant de mesures i pressupostos, el darrer mes d'octubre aprovaven vostès les ordenances fiscals pel municipi de Sitges, que tots just han entrat en vigència tots just fa uns dies, i la seva regidora d'Hisenda assegurava que no descriuen el model que volen en un futur per Sitges, però sí que passa cap a una orientació social i sostenible que porten en la seva agenda. Per vostè, quines serien aquest model idíl·lic d'ordenances fiscals? Bé, nosaltres aquest model idíl·lic sobretot és per treballar la gent més vulnerable, per treballar contra les desigualtats, és a dir, posar que l'administració pública posi al servei sobretot totes les ajudes, totes les necessitats d'aquelles persones que ho necessiten més, sigui per la raó que sigui, però també des de les ordenances municipals també ajudar o fer pedagogia en aquesta transició ecològica que hem dit, per això hi ha molts inputs i hi ha moltes ordenances que precisament aposten per això, ajudes a la gent que vulgui a casa seva treballar amb energies sostenibles, ajudes també per fer estudis, és a dir, per tot allò que sigui de l'àmbit de la transició ecològica, sobretot donar molt de suport, i també evidentment amb tota aquesta ajuda social. Per nosaltres les desigualtats, la transició ecològica i la transició tecnològica són els 3 puntals que també es veuen en aquestes ordenances fiscals. I de cara al pressupost, que tot just anomenava fa uns instants, com s'està treballant? Doncs bé, nosaltres hem treballat amb els diferents grups, evidentment amb els 6 grups diferents, i en cada grup el primer que s'ha fet és donar un esborrany de proposta i cada grup ha anat fent aportacions diferents. Evidentment hi ha hagut grups que han estat més actius i grups que no han estat tan actius, però en aquells que han estat més actius i en aquells que podem arribar a acords hem fet ja un document d'acord que s'han recollit moltes de les propostes que feien ells, i en aquest sentit és la manera que volem tirar els pressupostos endavant. Per tant, uns pressupostos consensuats amb l'oposició. Evidentment, és que forçosament han d'estar consensuats perquè són minoria, però també no només perquè són minoria, sinó perquè, tal com he dit abans, són uns pressupostos que al cap i a la fi són per Sitges, són pel municipi, són per la gent, i qualsevol, jo crec que gairebé qualsevol de qualsevol ideologia es podria signar, perquè som molt conscients que hi ha hagut unes èpoques molt més difícils, que no s'ha pogut fer moltes inversions, i quan s'han pogut començar a fer inversions, que va ser la legislatura passada, doncs moltes han quedat fins i tot a mitges, per això diguem que són una mica també de transició, perquè estem complint coses que van quedar a mitges de la legislatura passada, però també n'aportem de noves, i per tant jo penso que són uns pressupostos que tothom podria signar perfectament perquè hi ha moltes millores pel municipi. Destacaria que són, per tant, de caràcter social? Sí, són molt de caràcter social i són molt també de l'impuls d'activitat econòmica i d'impuls perquè Sitges no es quedi enrere en res, i sobretot també, com he dit, una de les parts més importants nostres, que sempre ho hem dit, és el carrer vist des de no només en la seva imatge, que seria la neteja o l'arbrat, el verd, sinó també el manteniment del carrer, que pensem que fa molt de temps que hi ha una necessitat,
I també, evidentment, l'altre punt cabdal per nosaltres, que és l'habitatge, que sobretot aquesta legislatura per nosaltres serà la prioritat màxima, serà l'habitatge, i en això el pressupost també reflexa. Quin tipus d'habitatge? Habitatge social? Evidentment, habitatge social, i nosaltres ho hem dit i estem d'acord amb molts altres partits del consistori, no és només construir habitatge, evidentment, sinó posar a disposició habitatge assequible per a les persones, ja sigui amb moltes fórmules, comprant habitatge, donant sobretot ajudes a gent per rehabilitació perquè faci habitatge social. És a dir, la qüestió és posar habitatge assequible a la població, sigui de la manera que sigui, i la construcció, evidentment, és un punt molt important. Darrera pregunta d'aquest apartat de pressupostos. Continuarem amb la tendència creixent de la xifra perquè vam passar als 42 milions, després als 46, l'any passat als 51 milions. Continuaríem amb aquesta tendència aquest any? Bé, nosaltres aquest any es queden amb 49.900, però també perquè estem en un pla econòmic financer que ens obliga a no arribar a aquest topall, no? Però sí que evidentment sí que són uns pressupostos absolutament expansius. Quin és l'estat de la qüestió en què es troba la Casa Bacardí de Sitges? Perquè sabem que al mes de juliol-agost va saltar la notícia que l'Ajuntament estudiava la possibilitat de traslladar-lo fora del Mercat Vell. A hores d'ara com es troba? No, o sigui, el Casa Bacardí hi ha un contracte amb ells, és un contracte per 2 anys i renovables a 4 anys més. Per tant, en aquest sentit estan igual. Sí que és cert que des de la regidoria de participació ciutadana s'està fent un estudi de diferents edificis municipals, i aquest és un edifici municipal, però una mica per estudiar què voldria la gent, perquè és cert que d'aquí 2 anys segurament haurem de pensar què volem fer, si volem renovar-ho o si s'ha fet una consulta que s'ha parlat de diferents edificis, perquè també hi ha el Patronat, hi ha l'Escorxador. Nosaltres tenim diferents edificis municipals, actualment algun tancat, com el Patronat, un altre que actualment hi ha un contracte amb una empresa privada, i altres que no, que són 100% utilitzats pel municipi, però que evidentment s'ha de fer una visió d'una mica de futur, de dir, bueno, a llarg plaç què volem fer amb aquests? Volem que tots siguin destinats a cultura o no? I per això l'edifici Bacardí entra dins d'aquest paquet, però això no vol dir que ara per ara hi ha un contracte amb aquesta empresa i que està vigent i que de moment funciona perfectament. Com veu l'alcaldessa que una de les grans trobades a nivell econòmic, polític i social que es realitzava a Sitges, com és la trobada que es realitza cada any al Cercle d'Economia, hagi decidit canviar el seu emplaçament aquest any de Sitges i se l'emporti a Barcelona? Bé, el Cercle d'Economia, de fet l'any passat ja ho van començar a dir que possiblement volien marxar. De fet ens han dit que és una decisió absolutament personal, diguem, de la persona que ho porta ara, i que ell va decidir. Pensen que ells estratègicament creuen que és més interessant a Barcelona que a Sitges. És un esdeveniment privat, que anava en un hotel privat, i per tant nosaltres poca cosa podem dir. Sí que és cert que quan hi ha un esdeveniment d'aquest tipus, mediàticament surt molt el nom, i nosaltres evidentment ja ens estava bé, però és una decisió absolutament privada que nosaltres tampoc no ens hi podem posar. De cara a la projecció de ciutat, els grans esdeveniments com el Festival dels Jardins Terramar o el Festival de Cinema Internacional de Sitges continuen presents a l'agenda de Sitges? Sí, continuen presents i són 2 festivals mediàtics molt importants, però també no vull deixar que, per exemple, tenim un torneig de golf de dones, l'Open Ladies, que a vegades potser aquí no és tan conegut, però en canvi mediàticament és importantíssim, perquè precisament per això que diguem, no? O per exemple la Gay Pride, o sigui, hi ha activitats que potser no ens sonen que siguin tan mediàtiques, però tenen una repercussió internacional enorme, no? I nosaltres seguim treballant, i evidentment el Festival de Terramar i el Festival de Cinema són 2 altres puntals que s'estan buscant fórmules, potser perquè és veritat, tant un com altre, per temes de procediment o per temes de normativa, ens hem d'anar adaptant, però que evidentment estan a l'agenda de tots nosaltres. I ja per anar acabant, una última pregunta. Com es troba la qüestió de les botigues? Perquè sí que és veritat que l'any anterior, durant el 2019, es va realitzar una consulta participativa a la ciutadania de les botigues per decidir quin era el seu futur, si es quedaven a Sitges o passaven a formar part del municipi de Castelldefels. El titular va ser la baixa participació en aquesta consulta. A hores d'ara com es trobaria aquesta qüestió? Bé, tot i que es va quedar que era baixa la participació per ser una consulta, comparativament amb altres, va ser una participació força alta, perquè va ser, si no recordo malament, gairebé un 24%, que no és normal, i nosaltres ens agraden molt aquestes consultes i creiem que n'hem de fer moltes d'altres tipus. Amb les botigues, però, pensem que ara estem treballant molt bé amb ells. De fet, ara ells van treure un regidor que és d'un partit polític, que és del Margalló, i jo penso que nosaltres ara els tenim molt més presents que abans. En aquest pressupost es detalla molt
la visió aquesta de que botigues i Garraf han d'estar presents, i nosaltres jo personalment penso que potser ara no és el moment de tornar a fer una consulta, sinó que també ens han de donar una mica de confiança per veure que realment podem treballar i podem revertir segurament polítiques que s'han fet moltes vegades que s'han deixat de banda, no? Ells és veritat que tenen un dèficit en infraestructures i que això s'ha de revertir, i un cop es reverteixi llavors potser ja parlaríem, no? de fer una altra actuació, però crec que ara primer se'ls deu aquesta atenció especialitzada, això sí. Doncs Aurora Carbonell, moltíssimes gràcies per passar avui pels micròfons de la ciutat i esperem tornar-la a veure segur ben aviat. Moltes gràcies a vosaltres. I a vosaltres dir-vos que com sempre ens podeu continuar seguint i estant al dia de l'actualitat del Garraf a través de les nostres xarxes socials i sobretot també a través de la nostra pàgina web. Això és tot, ens tornarem a veure segur ben aviat.